Els alumnes de quart d'ESO A del Col·legi CIDE hem posat en marxa una cooperativa de treball associat anomenada Cooperativa Organitzadora d'Esdeveniments, CODE, Societat Cooperativa, formant part del sector MICE, Meeting, Incentive, Conventions, Exhibitions, ja que ens dedicam a la creació i gestió de seminaris i congressos, viatges incentius, convencions de nous productes, fires, exposicions i jornades esportives enfocades en els treballadors d'una empresa amb la finalitat motivacional. Si bé tenim com a principal objectiu proporcionar als 25 socis un lloc de treball estable mitjançant el treball de tots nosaltres, el nostre projecte pretén generar un canvi social que permeti solucionar un dels majors problemes de l'economia balear, l'estacionalització i sostenibilitat del sector turístic. Com bé podeu observar, el nostre logotip, som una empresa compromesa amb els objectius de desenvolupament sostenible. Indirectament, ja que sols oferim els nostres serveis d'organització d'esdeveniments a les persones físiques i jurídiques que estiguin en possessió d'un certificat ODS que acrediti la seva sostenibilitat. Directament, ja que des de CODE, Societat Cooperativa, ens centrem en tres categories. Persones, equilibri social, mitjançant els ODS 1, 2, 3, 4 i 5. Prosperitat, equilibri econòmic, mitjançant el 8 i el 10. I aliances, el de 7. Per una banda, potenciem l'objectiu ODS 1 i 2, fi de la pobresa i fam zero, mitjançant el nostre compromís de destinar part dels nostres excedents a una possibilitat de vida, a una associació real jur, objectius dur a terme, accions solidàries contra la pobresa. Per una altra banda, impulsem els ODS 3, 4 i 5, salut i benestar, educació de qualitat i igualtat de gènere. A mode d'exemple, un dels nostres principals clients, el Col·legi CIDE, centre educatiu de qualitat que compta amb el certificat ODS. Ens va contractar per a celebrar diferents team building a fi de millorar les relacions interpersonals i el benestar físic i emocional de la seva comunitat educativa. A més, la nostra cooperativa promou la igualtat de gènere fomentant mesures que afavoreixin tant la condició de vida laboral i familiar, així com el lideratge femení. Per últim, els ODS 8, 10 i 17 són també essencials, ja que promouen la millora constant de les condicions econòmiques i socials dels nostres treballadors, així com l'abolició de tot tipus de desigualtat. En definitiva, volem que els 8 ODS anteriorment exposats serveixin de guia per a fomentar aliances amb els nostres stakeholders, a fi de que la societat prengui consciència del nostre impacte social i econòmic. Tots aquells que desitgeu organitzar un esdeveniment segur, professional, creatiu i exclusiu, teniu amb CODE una possibilitat única de sol·licitar via pàgina web i xarxes socials un assessorament personalitzat de qualitat. Donat que comptem amb la possibilitat de desplaçar tot l'equip humà i material, organitzem esdeveniments a la carta, a qualsevol indret de les illes, amb uns preus altament competitius, que varien en funció de l'exigència i els elements que s'incorporin juntament amb un servei excel·lent i innovador, que inspira un canvi social. Permetem connectar persones i negocis sostenibles en el turisme MICE. Com a cooperativa transparent, hem publicat l'estimació dels comptes anuals 2023 a la nostra web per a la inversió inicial del projecte estimada en 200.000 euros. Sol·licitarem finançament propi via capital, així com extern via préstecs i comptes de crèdit d'entitats financeres sostenibles. Pel que fa al compte de pèrdues i guanys, estimem un benefici de més de 100.000 euros. En quant a un balanç, esperem un fons de maniobra positiu, així com un balanç en equilibri. Per últim, estimem un cash flow de més de 86.000 euros. Tot un èxit! Des del Departament de Màrqueting us animem a visitar la nostra pàgina web així com l'Instagram, ja que allà hi trobareu informació qui som i què fem, quins són els nostres objectius, els nostres principis, l'acte fundacional i estatuts, el minicanvas, els comptes anuals i alhora podreu observar els diferents portafolis. No dubteu i deixeu als nostres mans complir els vostres somnis.